L'escola Bressol Covi ha guanyat fa poc un dels Premis Barcelona a la Innovació Educativa. És un centre amb un projecte pioner perquè cada any reserva places per als fills de les preses de Batrà, situada a pocs metres de l'escola. Els infants viuen amb les seves mares al centre penitenciari, però durant unes hores es relacionen amb altres alumnes a la llar d'infants. A 8:45 del matí, les portes de Batrà s'obren cada dia per deixar sortir 7 dels infants que viuen amb les seves mares al centre. L'Anna, l'educadora de la presó, i un grup de voluntaris de la Creu Roja els acompanyen fins a l'escola Bressol Covi. Bon dia! S'hi estaran fins a 4:45, l'hora en què hauran de tornar al centre penitenciari. Des del 2011, l'escola reserva places per als fills de les preses que compleixen condemna, una situació que no sempre és fàcil per a les mares. Una part important és poder generar confiança amb elles. Els seus fills venen aquí cada dia i moltes d'elles no han vist l'escola i coneixen a les professores i a la Maria relativament poc. Per això, de forma periòdica, les educadores els fan arribar fotografies i entren a la presó per reunir-s'hi personalment. Són uns nens que funcionen com qualsevol altre infant de la ciutat de Barcelona de 0 a 3 anys. I aquí és on nosaltres enfoquem tota l'energia, no? I aleshores, si tenim clar això, a partir d'aquí es construeix tot. La Rocío i la Isabela són dues de les internes que viuen al centre penitenciari amb els seus fills. Fa pocs dies que han obtingut un permís per poder sortir a buscar-los cada tarda a l'escola. Es que después de tanto tiempo aquí, porque yo ya llevo 2 años y 7 meses, y acabo de empezar a salir, es decir, el lunes fue mi primera salida a la calle después de 2 años y 7 meses. Y ir a recoger a mi hijo fue la mejor cosa que ya he pasado. Ahora ya, sinceramente, me costó bastante, ahora ya me acostumbro un poquito más, ¿no? Porque ahora, bueno, ellos lo llevan, yo voy a buscarlo. Ara mateix aquí viuen 12 infants. Només s'hi podran estar, però, fins que compleixin els 3 anys. És un moment complicat i difícil, però és un moment necessari també per l'evolució dels propis nanos, no? I això és el que treballen els educadors i educadores aquí, en l'àmbit de treballar adequadament aquesta transició, no? Juntament també amb l'escola Bressol Municipal. A Batrà hi ha 150 recluses en règim de vida ordinari, 12 de les quals viuen en aquest espai. Me enteré que estaba embarazada en el aeropuerto. Y yo, madre mía, estoy embarazada, estoy presa, ¿y ahora qué hago? Llegué aquí, fue otra cosa. Tenía muchas personas mías que me acogieron bien. El centro también me acogió bien. És l'únic departament de mares penitenciari que existeix a Catalunya.